Un incendi sense control a Girona ha cremat ja més de 3.000 hectàrees. El foc ha obligat a desallotjar més de 500 persones de diverses urbanitzacions. L'Ajuntament de Finestrat ha decretat 3 dies de dol per la mort de 4 joves del poble en accident de trànsit. A la resta d'Espanya, 14 persones més han mort avui a la carretera. El president del govern, José María Aznar, ha arribat fa uns moments a Orpesa per a passar les vacances d'estiu. Ha anat aterrat amb helicòpter a Castelló, on ha sigut rebut pel president de la Generalitat, Eduardo Zaplana. La Conselleria d'Obres Públiques invertirà més d'11.000 milions de pessetes de fons europeus per a millorar la xarxa ferroviària. Rescaten en un pantà de Ponferrada el cos sense vida d'una jove desapareguda. El seu nòvio ha sigut acusat de la seva mort. Per primera vegada des de la Revolució Islàmica, una dona ha sigut càrrec públic a l'Iran. Esta és una de les mesures més reformistes que ha pres el president Khatami. El València ultima la preparació per al partit contra el Tirol Innsbruck, corresponent a la fase prèvia de la Lliga de Campions. Héctor Cooper ja té en ment l'equip titular que jugarà dimecres al Tivoli Stadium. Hola, molt bona nit a tots. El foc continua colpejant els nostres boscos. Esta volta ha sigut a Girona. Un incendi forestal que s'ha iniciat avui a la localitat de Garriguella porta cremades ja més de 3.000 hectàrees i continua imparable. Més de 500 persones han sigut desallotjades. El que ja es considera l'incendi més greu d'este estiu a Catalunya podria haver-se iniciat per la crema de rostolls. L'incendi que ja ha arrasat més de 3.000 hectàrees